ahí que està molt bé, Germán. Germán. Vale, Agustí. Vale, terzo. Vamos. Vale, cuarta, la piña. Vale, la etiqueta, la piña. Està molt bé. Agarreu peu. Vale, quart. Vale, que està molt bé, tranquil. Vale. Vale, Andrea, vamos. Vale, Adriana. Vamos. Vale, al sabor colocar. Va, que està molt bé, tranquil. Molt bé. Molt bé, Adriana. Vale, tranquil. Molt bé. Tranquila. Ahí,